Bé, repassem una mica, només una mica, la història d'una manera objectiva. Mai a la història de Catalunya s'havia produït un conjunt de danys contra el patrimoni artístic tan sistemàticament organitzat com sota el govern de Companys. Això va escriure el senyor Bassegoda i Nonell, prestigiós arquitecte i director de la Càtedra Gaudí de la UPC, que va morir fa pocs anys. La Generalitat Republicana de Companys va legitimar els espolis i destruccions. Joies escultòriques, retaules barrocs, incunables, pintures de cert a la Catedral de Vic. L'arxivístic i historiador de prestigi també Martí i Bonet va escriure un llibre, El martiri dels temples, també fa poc, on explica com a Barcelona van cremar 500 temples, esglésies, inclosa la Sagrada Família. Es va profanar la tomba del Gaudí, es van cremar 464 retaules de valor incalculable i es van silenciar fins i tot les campanes de les esglésies. Aquest és el decret de la Generalitat de Catalunya firmat pel Ventura Gassol, conseller de Cultura, el 30 de juliol del 1936, on anuncia la confiscació de tots els objectes d'art, al més pur estil soviètic.